Per tant, estic molt content d'estar aquí avui amb tots vostès. Espero que ens ho passarem bé. I no tinc pressa, per dir-ho així, excepte que no em podia quedar a sopar, però a més no tinc pressa. Bé, vam titular això mirant més enllà de la crisi, liguem aquesta conferència mirant més enllà de la crisi, responent d'alguna forma a una dèria que alguns tenim respecte a que parlar del que anem a fer dins d'un mes, dins de dos mesos o dins de tres mesos, o parlar de brots verds o parlar de si l'economia ara sembla que, des d'un punt de vista, potser, si estigués parlant com a president de Vertis en un fòrum molt formal, acabaria fent com fan tots els presidents de totes les companyies importants del país i de l'IBEX en particular, i particularment del sector financer, on es positivitza moltíssim sobre la situació, perquè d'alguna forma, bé, si no podem explicar coses molt concretes del que es pot fer, com a mínim aixequem l'ànim dels que ens escolten. No? Seria aquesta la teoria. No estic aquí per fer aquest tipus d'orientació, encara que no negaré alguns aspectes que ens poden fer obrir d'alguna manera una certa escletxa d'algunes coses que s'han fet, que era necessari fer-les i, per tant, poden obrir alguna oportunitat de realment de millora. Us vinc a parlar una mica en termes generals d'economia i ara em recordava l'Eduard de fa ja alguns anys, Eduard, que vaig venir i està aquí un abstract de la conferència que vaig donar, i aquell dia vaig venir a parlar d'una cosa que jo ja entenia, que era d'infraestructures. Avui vinc a parlar d'una cosa que la veritat és que tampoc no hi entenc tant. L'única cosa que passa és que, com que tampoc no hi entén massa ningú, no em preocupa massa el que pugui dir si d'alguna manera m'equivoco, perquè com que després no se'm retran comptes, vull dir, tractaré d'alguna manera de sortir-me'n de la millor manera que pugui i sobretot tractar de ser sincer amb allò que vulgui dir-vos i que pugui dir-vos i que penso. També vull deixar constància que tenim algun primers presidents del Cercle d'Economia del que també a la meva temporada de 3 anys vaig ser, i també podríem dir que constato doncs, l'elevat nivell de l'audiència. Bé, explicant per què posem mirant més enllà de la crisi, no vol dir que no tinguem de constatar algunes coses del que la crisi reflecteix. Hem agafat dues portades del The Economist, una de l'any 2008, que ens mostra com el món en aquell moment estava al caire de l'abisme, el 2008, ningú sabia exactament allò quant temps duraria, i hem canviat aquesta presentació, la tenia feta també, amb alguns canvis, la tenia feta amb una altra portada de The Economist, on es veia un vaixell enfonsat, i deia, senyora Merkel, per quan les mesures de reactivació? L'hem tret per posar l'última. I l'última és, just quan ja pensàvem que ens anàvem a salvar, ens apareix Xipre i ens tornem a veure com el vaixell se'ns esfonsa. És a dir, és una crisi que, si vam el 2008 constatar, especialment el 2008 amb la caiguda de Lehman, constatar que estàvem plenament instal·lats en aquesta situació de crisi, avui podem constatar que es tracta d'una crisi, òbviament, llarga. I una crisi, òbviament, llarga, que la podem definir, no m'entretindré massa en aquest tema, com a la primera gran crisi econòmica de la globalització. A diferència d'altres crisis precedents, aquesta és una crisi que podríem dir que és del món occidental fonamentalment. I ara veurem algunes coses per observar-ho. Aquí és un mapa mundi del Fons Monetari Internacional, on mostra com el plantejament o les esperances de creixement del GDP, del producte interior brut en el món el 2013, veiem que el marron més fosc és els espais on s'aspira a créixer més d'un 10%,
y el verd fosc, está una mica el color invertit aquí, el verd fosc es els llocs on més negatiu es presenta, y obviamente aquí veiem claramente la península ibérica, Itàlia, Grècia, yo no, Xipre es massa petit per veure el color que té aquí. Però el que observem és efectivament que si al principi de tot ens estàvem qüestionant-nos si la crisi, si hauria allò que es deia el decoupling, és a dir, que es produiria un desacoplament d'una part del món i no entraria en crisi, immediatament vam constatar, i així es va difondre abastament, que realment tot el món havia tingut l'impacte de la crisi, que ara no farem referència, que neix a partir de l'explosió, primeres úniques, financera i immobiliària als Estats Units i d'altres llocs. No? Quan neix aquell tipus de problema, ens preguntem, bueno, però tot el món es veurà afectat? Immediatament vam constatar que efectivament tot el món es veuria afectat, però que la crisi no era simètrica, sinó pel contrari, era asimètrica. I ara podem dir clarament que la crisi no és igual a tot el planeta, que la crisi no és igual en tots els sectors econòmics, que la crisi no afecta per igual a totes les famílies ni a totes les persones, sinó que la crisi ens està afectant d'una manera molt diferent a tots. Segurament totes les crisis són asimètriques, però aquesta és una crisi molt clarament asimètrica i, com he dit abans, de l'hemisferi nord fonamentalment. I això que podria constituir doncs, simplement una constatació, si es vol, que va de vegades una mica dir, bueno, pues això és un tema que no podem destacar en cap sentit, jo crec que sí que el podem destacar en algun sentit, perquè si la crisi és asimètrica, si no tothom està igual, el que vol dir és que no podem continuar aspirant a que els altres ens trauran de la crisi. Potser cadascú sortirà més o menys de la seva crisi, alguns de fet ja han sortit, però els que hem d'analitzar que tenim alguna situació de crisi, ens hem de preocupar de com sortir de la nostra situació de crisi. No podem aspirar allò de dir en un moment determinat, trobarem en algun diari un titular, la crisi s'ha acabat, i llavors tots contents sortirem al carrer. Això no passa, i sortirem saltant. Això no passarà perquè, en definitiva, cadascú té la seva problemàtica amb aquest terreny de la crisi. Realment, el marge d'actuació de cada un de nosaltres per actuar contra la nostra situació de crisi, penso ara a nivell persona, família, empresa, país, hi ha una qüestió que d'alguna forma ens afecta en gran manera. És molt difícil veure avui un relat en l'àmbit polític o empresarial, veure un relat on observem algun tipus de mesura sobre la que pugui actuar aquest àmbit polític al nivell de l'administració que vulguem i que nosaltres l'escoltem i diem, ah, doncs això està bé. És molt difícil, perquè en definitiva està tot el que emet algun relat en aquest sentit està molt impactat per una situació que no creu que tingui a les seves mans. Això és molt evident en l'àmbit, per exemple, de la Generalitat, on quan s'està establint algun tipus de política o de mesura, i nosaltres en el CAREC, òbviament, ens hi trobem quan estem tractant de fer algun tipus de recomanació, ens preguntem però amb quines competències podrem posar en marxa això. Però si mirem a nivell dels estats d'avui de la Unió Europea, qualsevol que vulgui també arbitrar algun tipus de solució, s'ha de preguntar íntimament, bueno, però, i el que s'ho estigui escoltant dient, però això que està dient ho podrà fer. És a dir, ens trobem en una situació que el nivell, diríem macro, referint-nos a macro, a situacions, diguem-ne, regionals o estatals,
no es veu i no es veuen especialment els gestors de la cosa pública amb massa situació, amb massa capacitat per prendre mesures que els hi permetin combatre la crisi i la problemàtica de la seva població. I per tant, la idea de que estabilitzar Europa, l'eurozona en particular, i des de la nostra perspectiva, avui, la nostra regió geogràfica específica que se centra al sud d'Europa i Espanya, és fonamental per intentar, és una condició prèvia indispensable per intentar sortir d'aquesta qüestió. Tant és així que jo penso que està, encara que ens resistim, especialment els que sentim alguna responsabilitat, a lo millor no l'hauríem de sentir, però sentim alguna responsabilitat quan opinem en el sentit de crear opinió i de resultar una mica prescriptors, no podem deixar de constatar que avui, fins i tot en els elements més racionals i més pensants en termes d'economia sobre la situació, diríem, es perceben coses que no són euroescepticisme. No es pot dir que sigui euroescepticisme, però sí que es pot dir dubtes sobre si l'euro, si l'eurozona, si el sistema que ens hem atribuït tindrà solucions tècniques per sortir d'aquesta situació asimètrica d'economies diverses a diferents velocitats amb una mateixa moneda. És a dir, d'alguna forma avui entenc que si volem dir-ho, si volem ser sincers, no es pot blasmar aquell que diu que l'euro no pot resistir aquesta situació. Aleshores, per protegir-nos d'aquesta línia de pensament que ens portaria fatalment a la idea de fer el salt, com quan jugàvem de petits els marcianitos, ara no crec que es digui així, el salt a l'hiperespai, anem a veure on anem a caure, però sortim d'aquí perquè se'ns mengen. O sigui, si hem de fer el salt a l'hiperespai, hauríem de pensar també amb el cost de la no Europa, amb el cost del no euro. Perquè si només plantegem que la situació no té solució tècnica perquè no la sabem veure, ens hem de preguntar què passarà si sortim, donem el salt sense haver ordenat, en tot cas, el procediment de l'evolució sobre la que avui no veiem solució tècnica. I és per això que, d'alguna forma, és necessari constatar que algunes coses que s'han fet les hem d'inventariar. Hi ha hagut, òbviament, avanços amb el camp de la Unió Bancària. Hi ha hagut avanços que s'han concretat amb un major pes del rol supervisor del Banc Central Europeu sobre el sistema europeu. També hem de constatar que en un moment determinat aquest mateix Banc Central Europeu, amb l'entrada del Mario Draghi, va exposar que hi havia una disposició il·limitada a donar resposta en els problemes i es van crear els sistemes d'assistència financera, mecanismes d'assistència financera, que només el fet de que digués que hi havia una disponibilitat il·limitada va fer una rebaixa instantània, no sé si eren 200 punts o de més de 200 punts bàsics sobre la prima de risc. La qual cosa vol dir que la fe o l'esperança amb el que els mecanismes de la Unió del Banc Central Europeu poden provocar estabilitat són evidents, no, això no els hem de posar en dubte. El que podem posar en dubte és si aquesta qüestió és molt conjuntural o pot resultar estructural amb la línia de pensament que he dit abans. El fet, de tota manera, és que aquesta situació del cost del diner no ens podrem, per saber si això és conjuntural o estructural, jo sóc dels que penso
que no podem acabar dient, ah, mira, doncs només estem a 300 punts bàsics de diferència. Perquè aquests 300 punts bàsics de diferència, afegits als nostres problemes estructurals, ens col·loquen la nostra competitivitat a nivells, francament, molt ridículs. Per tant, el problema subsisteix, encara que sí que hi ha l'esperança de que l'activitat del Banc Central Europeu pot crear, pot generar estabilitat en el sistema. Els mecanismes de supervisió i control dels pressupostos cal avançar en aquest sentit inexorablement, perquè com no avancem molt ràpidament i la finestra d'oportunitat no és excessiva, aquesta mena d'abisme dels que no trobem solucions tècniques a la qüestió, només el podrem consolidar si creiem que Europa avança realment cap a la unió fiscal, cap a la unió política, cap a la cessió de sobirania dels països, dels estats cap a aquesta Europa. Aquesta és l'única manera, i per altra banda també perfectint els sistemes, diguem, en termes democràtics de la pròpia governança europea en base a l'acció directa dels qui governen i no a l'acció indirecta, de manera que, en definitiva, aquells que realment governen moltes vegades es veuen obligats a governar mirant les seves eleccions domèstiques. Aquesta situació i davant de que ens ha agafat la crisi amb el pas no canviat sinó enrederit, si això no avança ràpidament cap a aquesta consolidació amb la voluntat de tothom, tindrem problemes per realment mantenir la situació i que aquesta situació la puguem superar. Evidentment, com deia abans, hi ha hagut aspectes positius, com a l'inici del sanejament de les entitats financeres. Hi ha hagut un sanejament cert, estàvem vivint amb normalitat enmig d'un finançament que venia d'entitats que estaven molt malaltes. Aquest procés, ja en referint-me a Espanya, ha avançat d'una manera clara. S'ha produït una recapitalització del sistema i s'ha produït el que eufemísticament s'està produint, el que eufemísticament es diu la capacitat instal·lada amb el sector bancari. És un eufemisme que vol dir tancar oficines. O sigui, aleshores, aquest procés està realment millorant la capacitat i l'eficiència del nostre propi sistema financer, que ha de portar realment a la consolidació del sector. I, evidentment, en l'àmbit de les empreses, mirant-nos la cosa com creient-nos el de la simetria que he dit abans, les empreses han de millorar la seva productivitat per millorar la seva competitivitat. I, evidentment, s'està produint, d'alguna forma, aquesta millora de la competitivitat, de les empreses. S'està produint un descens efectiu dels costos reals unitaris, s'està produint un impuls de les exportacions, de les empreses que exporten continuen exportant i, de fet, tenim de la balança comercial, estem ja més que reequilibri, fins i tot amb mostres de superàvit de la balança per compte corrent. Les empreses internacionalitzades que no són ni moltes ni massa ni prou grans, estan en una situació de competitivitat, tenen reconegut un cert nivell d'excel·lència i de competitivitat homologable a nivell mundial. Ara bé, tenim, com he dit abans, un problema encara. Aquesta prima de risc, amb la que ja estem contents amb 300, ens col·loca en una manca de competitivitat també significativa, no només pel finançament del sector públic, sinó també pel finançament del sector privat. Hem de saber, bueno, i aquí probablement tots ja ho sabeu, doncs que només un 1%, 100 punts bàsics de cost de la deute, suposa per l'Estat 8.000 milions d'euros, un 0,8% del PIB. 3 punts de diferència multipliquem per 3. O sigui, aquesta situació no pot resultar confortable com perquè diguem, bueno, amb això no estem ja tan malament. És per això que costa molt, a mi em costa molt, parlar de que això
aquests factors indubtablement positius, amb això ja anem prou bé. No anem prou bé i no sabem massa bé, des del meu punt de vista, què hem de continuar fent o què hem de fer amb més intensitat. Dit amb línies molt generals, probablement sí, però amb línies molt concrets i que siguem capaços de fer, està francament complicat. És veritat que, com he dit abans, ens movem en un àmbit d'una important mobilitat. O sigui, aquí, no sé si es veu prou bé, aquí es mostra en aquest gràfic l'evolució del cost del diner, el cost del diner dels bons públics, de la deuta sobirana. Del blau és el de França, el d'Espanya, i el vermell o el gran és el d'Itàlia. O sigui, és evident que quan això baixa és que la confiança es recupera, el qual vol dir que ara mateix doncs, estem en un nivell millor de confiança que el que teníem, el mes d'agost passat. Però en el moment en què, i aquí ara lligo amb la portada del The Economist de la primera pantalla, en el moment en què passa el de Xipre, bum, en un dia a 500. O sigui, que vol dir 6 punts i pico de cost del diner. Si això està així, vol dir que aquest és un tema no estabilitzat. I aquí hem estat considerant, i suposo que d'alguna forma en algun moment acabarem fent algun comentari de tipus públic, hem estat considerant en el CAREC la possibilitat de que Espanya s'acollís al mecanisme d'assistència financera preventiva. És a dir, agafés bailout, agafés l'aval, per dir-ho així, dels mecanismes arbitrats avui ja per la Unió pels sistemes financers europeus, agafar l'aval i dir col·loquem-nos aquí, demanem-ho, probablement Espanya avui tingui es donguin les condicions per poder demanar aquest mecanisme de protecció preventiva sense que entréssim amb el que ens aterra, sobretot els polítics, del rescat. O sigui, és més que probable que això pugui ser. Agafar-nos a una qüestió d'aquestes no ens donaria totalment totes les avantatges, però segurament, i no m'entretindré a analitzar els diferents aspectes que havíem contemplat, diríem en quant a que deixarien d'operar els ratings mínims tant pel sector públic, com indirectament, com els ratings del sector públic ens afecten també en el món de les empreses, perquè els ratings de les empreses espanyoles estan impactats per un rating indesitjat del risc sobirà. Si ens poguéssim alleugerir aquest impacte sobre el rating, ens aniria molt bé a tot el sistema, tant al sector públic com al sector productiu. Perquè baixar avui el cost del diner és un tema essencial i només el podem baixar en la mida en què els mercats recuperin la confiança en aquells que aspiren a ser creditors d'aquesta confiança. Per tant, vist com està la situació, agafar-nos, si es pogués ordenar bé la comunicació i es pogués assegurar bé l'enteniment entre el qui ens ha de donar aquest mecanisme de garantia i els que l'han de decidir políticament, probablement ens donaria uns efectes molt importants sobre el sistema de finançament que, com després comentaré, és un dels elements claus amb els que podem aspirar a projectar el nostre futur. Especialment quan ens trobem en una situació en què el cost del deute està creixent més ràpidament que l'increment del PIB. O sigui, això ens dona una situació, una dinàmica que podríem dir explosiva. Cada vegada tindrem més deute si això va d'aquesta manera. Per tant, el poder aspirar a una tranquil·lització d'aquesta qüestió és un tema fonamental. Ara bé, llavors si ens hem de dir si existeixen aquests mecanismes, per què des de la política no ens acollim en aquests mecanismes? Doncs perquè des de la política fan por, a banda dels aspectes que a la política li són inherents, com és el risc del propi desprestigi, diríem, amb les seves conseqüències electorals,
També és veritat que hi ha un cert risc de que aquest mecanisme probablement purament preventiu, que encara no aplicaria un rescat, no aplicaria ni tan sols una intervenció, podria ser que no el donguessin. I si l'has demanat i després no et donguessin el mecanisme només preventiu, sinó que anéssim al mecanisme reforçat que provocaria ja una certa intervenció d'una manera directa, crearia uns problemes probablement de desconfiança superiors. Què és el segon aspecte? O sigui, el demanar l'assistència financera preventiva, probablement tal com estan les coses avui amb la comunicació i d'alguna forma una certa estratègia d'estar constantment per part de tothom, no només a nivell d'estat, sinó en general tothom d'alguna manera amaga l'ou, doncs aquesta mena d'exteriorització del problema no forçat crea uns problemes de comunicació d'aquest tipus de decisió. Però aquí està la pregunta. Caldria activar, en aquest moment es pot fer així la pregunta. En algun altre moment s'haurà de fer, ei, la demanem, perquè no hi haurà més remei, la demanem, però és d'aquestes característiques, d'aquestes i aquestes probablement. Amb aquest sistema d'una comunicació d'espant progressiu, diríem, amb el que ens movem, probablement en algun moment, ara podríem fer-nos la pregunta, i en algun moment explicarem d'una manera una mica triomfant que el sistema no és tan fotut com semblava. O sigui, aquesta és una mica la dinàmica, però és molt interessant. I alguns experts, diríem, algun d'ells aquí present, del CAREC, ens han posat, en els que estem allà, en evidència aquest mecanisme, l'hem estudiat i no ens sembla tan espantós si en algun moment s'hagués de recórrer i per això aquest petit estic aquí amb la pregunta. Bé, anem a pensar ja què vol dir, per pensar si ens haurem, com ens recuperarem, primer pensem què vol dir recuperar-se. Aniré més ràpid del que he anat fins ara per treure'm tot el que porto aquí. Però tornar, recuperar-se, què vol dir? Pregunta primera una mica òbvia. És tornar a la situació del 2000 o del 2007? Queda clar que no estem parlant d'això. Queda clar que avui recuperar-se no vol dir somiar això. Avui recuperar-se hauria de ser canviar la dinàmica. Avui il·lusionar-nos voldria dir canviar la dinàmica. Voldria dir començar a veure un decreixement de l'atur o un creixement de l'ocupació, no és el mateix però pot llegir-se igual. Voldria dir que noves empreses entressin especialment en els sectors exportadors. Recuperar-se vol dir sentar les bases d'una situació millor, que és a la que podem aspirar i és amb el que ara hauríem de pensar. Perquè l'any 2000-2007, i això em sembla per aquí que és una mica de més comentar-ho, vam comptar amb una mitjana anualitzada d'un 0,7-0,8% del PIB que ens venia de l'aportació dels fons estructurals europeus, els que ja no podem amb els que podríem dir afortunadament ja no podem aspirar. No sé si ho podem dir, però segurament hauríem de dir-ho. Ja no estem en la situació de passar la safata. Hem tingut un creixement extraordinari de la població immigrant, un 20% a Catalunya, un 12% a Espanya, amb el que això significa en termes de consum, en termes d'adquisició d'habitatge, fins i tot en termes d'impostos, fins i tot en termes d'aportacions a la Seguretat Social, que és un sistema de repartiment, no és un sistema d'estalvi, sinó que és un sistema de repartiment. O sigui, tot això ens ha donat un xute, diguem, en termes d'empenta, en termes de creixement. I això, diríem, tot el seu conjunt i especialment una economia molt basada en la construcció, com tots aquí coneixeu, abastament, amb una mà d'obra extensiu, amb mà d'obra, etcètera, etcètera, tot això és un model esgotat. De manera que no podem continuar confiant en aquest model esgotat, si bé no ignorem tampoc que el know-how que tenim en àmbits com la construcció o el turisme no els hem de despreciar. I del turisme
la idea que tenim de la selectivitat del turisme també és una idea que la hem de rebaixar. El turisme és bo, el turisme ens pot encara mantenir, perquè aquí tenim l'avantatge geoestratègica, en definitiva, del clima i de la temperatura, etc. No? Però el que és evident és que molts dels aspectes que ens han donat, el que ens han donat fins ara, correspon a un model esgotat i, consegüentment, cal ara redefinir el nostre potencial de creixement a partir del que sabem fer, a partir del que, malgrat tot, continua sent potencialitats de la nostra economia, però redefinint-ne algunes coses noves, perquè, si no, no donarem de si. Evidentment, tenim uns dèficits, l'ocupació, el finançament, l'hem dit, la productivitat, que comentaré una mica cada un d'ells, però molt suaument, però sobretot en aquest moment un problema d'expectatives i un problema de confiança. L'atur, òbviament, és la prioritat màxima del que cal combatre. I no només des del punt de vista estrictament econòmic, sinó especialment des d'un punt de vista social. Comentaré una mica més endavant. És una qüestió que també en el conjunt, en el mapa, diríem, de l'estat espanyol, també té certes asimetries, però en tot cas, la mitjana del 26-27 actual i en tot cas també situar-nos per damunt del 22% amb les nostres àrees industrials i a Catalunya és un problema que no caldria dir res més per dir que és la màxima prioritat. El que passa és que la màxima prioritat, aquesta màxima prioritat ha quedat molt clar que no la podem resoldre en plan E, en plan E. És a dir, posem uns quants diners, durant un temps treballen, el sistema no canvia, devem més diners i tenim el mateix problema i potser fins i tot fem un efecte crida encara a que vingui algú més a buscar un treball que millor d'altres no volen. O sigui, és evident que no podem anar d'aquesta manera. Hem de trobar fórmules una mica més estructurals per resoldre la qüestió. I aquestes formes una mica més estructurals, evidentment, van per qüestions com les reformes de l'àmbit laboral, aprofundir i continuar amb el procés, consolidar allò que s'ha fet, corregir allò que ha demostrat no ser, no conjunturalment, sinó tampoc estructuralment adequat, tractar de col·locar la força de treball en línia amb aquelles activitats que poden resultar realment productives, no només a curt, sinó també a mig i llarg termini. O sigui, hi ha una sèrie de mesures a prendre que, evidentment, aquí no les podrem analitzar completament. Però sí que hem de dir que no és només un problema de tipus econòmic, sinó que és un problema que potser ens farà més mal des de la perspectiva de la pèrdua de la cohesió social, de la tranquil·litat amb la que estem acostumats a viure tants i tants anys. Evidentment, l'aspecte del finançament empresarial l'he esmentat en segon punt, però també l'hem tocat suficientment abans com per dir que aquesta és una qüestió que requereix una anàlisi tant des del punt de vista de l'oferta, però també des del punt de vista de la demanda del crèdit. Em sembla que més endavant tocaré una mica més aquest punt. El que és evident és que avui, i no ens hem d'estranyar, el crèdit nou a les empreses espanyoles continua en descens. I també comparativament amb les seves homòlogues europees, amb els àmbits amb els que competim. O sigui, continuem tenint una situació en la que aquest és un tema que potser hem sentat les bases per resoldre, però que avui per avui encara no tenim resolt. Evidentment, tenim la problemàtica de la productivitat laboral, malgrat que hem crescut en termes de productivitat més que Alemanya. Però hem crescut més que Alemanya operant més sobre el denominador que sobre el numerador. Però sigui com sigui, l'activitat productiva avui, el treball que es realitza, que encara té oportunitat de realitzar-se, està millorat perquè hem reduït, òbviament, els costos unitaris i, en conseqüència, hem augmentat la productivitat.
Aquí tinc una dada que evidentment me la crec, que el país que Espanya és el país que més ha augmentat la productivitat per treballador des de l'any 2008 amb un 11%. I en part, per què encara això està funcionant al mig d'una situació, podríem dir en termes macroeconòmics, tan lamentable? Doncs perquè, com he dit abans, les empreses espanyoles i catalanes, especialment exportadores, ho han fet bé. I ho han fet bé creixent en presència en el comerç mundial, que ha passat del 0,27 al 0,43, comptant des del 87 al 2010, fins i tot quan la globalització ha fet aparèixer com a competidors els països, les economies emergents. Vull deixar espai perquè puguem dialogar i que pugueu dialogar. El CAREC, i aquí ara em referiré clarament a un document que està publicat, que el podeu accedir a través de la web de la Generalitat, podreu accedir a aquest document, que és un document que, per altra banda, anàvem a... Si s'hagués fet la cimera, no hauríem fet com la primera vegada un document a toc per la cimera, perquè ens van rebre bufetats de tot arreu, sinó que aquesta vegada haguéssim dit a la cimera el CAREC fa aquesta aportació, que és un document que mira, que té la perspectiva de mirar més enllà de la crisi del 2015 a 2020 i treballa amb un conjunt de, si no recordo malament, 38 objectius, que no donaríem aquí temps, no per un problema del partit de bàsquet, sinó que no dona temps perquè no ho podríeu aguantar tampoc, però sí que crec que ho podríeu llegir. Els 38 objectius que distribuïts amb els cinc grans blocs de capital humà que fa referència a les polítiques relatives a l'educació, a la salut, al sistema sanitari, al tractament del talent, al tractament de l'educació, fonamentalment dels joves, de la seva incorporació al mercat de treball, és a dir, el que diem capital físic, perquè fa referència al capital humà, que fa referència a les persones, després el capital físic, que toca el tema de les infraestructures, especialment de transports, viàries, ferroviàries, el cicle de l'aigua, etc., mesures, objectius a complir i mesures que apunta a mesures que es podrien adoptar per anar cap a aquests objectius. En l'àmbit del capital tecnològic es destaca els temes relacionats amb l'excel·lència, especialment relacionada amb la recerca bàsica i la recerca aplicada i la innovació, que en definitiva és l'aplicació en l'àmbit ja productiu, el capital organitzatiu, que fa referència al tipus de polítiques que caldria fer per fer empreses més competitives, organitzativament més competitives, més dimensió, més internacionalització, fins i tot més capitalització, que és un tema essencial del sistema, i podríem abandonar aquesta idea bàsica de que per muntar un negoci tot ha de venir del sistema bancari, per un costat perquè ja no vindrà i per l'altre costat perquè no havia de ser així. O sigui, aleshores el capital organitzatiu fa la referència a tot el tipus d'actuacions que s'haurien de fer per actuar en aquest territori. I finalment el capital institucional i social, que concentra més aviat en el sector públic, a l'administració pública, i que fa referència a elements funcionals, elements d'eficiència, però també elements de transparència, de rendició de comptes, amb aspectes institucionals que haurien de portar a la millora d'un sector públic que sí, com sigui, ens és essencial, perquè és la base sobre la que hem construït el nostre estat de benestar. O sigui, aleshores, l'actuar de cara en els cinc grans blocs de capital, que evidentment aquí ara seria impossible, el vam reflectir en un document que es deia Catalunya, visió i objectius econòmics de futur, que els que no hi heu tingut accés, està d'accés lliure, jo us el recomano que el feu. Jo faré alguns comentaris sobre alguna d'aquestes qüestions necessàries per poder entrar a fer projectes concrets sobre objectius concrets, per tant, mesures concretes també. Per un costat, el tema de confiança que hauríem d'aplicar, el tipus de discurs de relat que hauríem d'aplicar per fer realment el mirar més enllà de la crisi,
hauria de ser creure's col·lectivament que hem d'aprofitar aquesta crisi per fer una transformació d'una economia que no pot continuar només millorant. Ha de tenir una real transformació. Hi ha d'haver una certa disrupció del que hem vingut fent per poder sortir d'això. Bàsicament perquè el model, el que he dit en un moment anterior, el model econòmic amb el que hem basat i les ajudes amb les que hem comptat no tornaran, és un model esgotat. En el cas de Catalunya no ens és molt difícil el que ve a continuació. Ai, jo estic pensant que us ho esteu llegint. És recuperar el projecte d'un país i una economia emprenedora. Perquè bàsicament encara hi és a les parets, encara hi és amb l'ambient, encara hi és amb el clima en aquest país de poder fer un nucli industrial fort a partir de la nostra tradició. Amb alguns canvis, evidentment, però és que canvis ja n'hem tingut. Hem tingut en altres moments un desenvolupament basat en sectors que es van esgotar i vam transformar. I estem en un país on la major part de les start-ups que s'estan inventant són en l'àmbit de les noves tecnologies. És a dir, estem, per dir-ho així, amb una joventut més preparada que la que hem tingut mai. I amb un país que té una tradició industrial anteposada a la financera, i cuidado que quan aquí estic dient financera no és la contraposició de bancs contra manufactures, industrial és treballar amb un objecte social d'allò que se sap fer, i si aquest allò que se sap fer és el sector financer ordenat, no l'especulatiu, és també indústria. Indústria és la indústria dels serveis. I nosaltres tenim una bona, fins i tot, capacitat exportadora, i aquí és on estem, no sé si és bo, però més forts, precisament, amb l'exportació dels gestors de serveis. Hem d'acabar, òbviament, això em sap molt greu dir-ho, perquè sé que és més fàcil de dir que de fer, em consta, acabar amb les barreres i rigideses de tot tipus que ja està en la nostra economia. Recentment, en un debat del Carec, una persona del govern diu: jo posaria una norma que digués tots els tràmits s'han de reduir a la meitat. Val, o sigui, compro, però després s'ha de fer. I estem en una cultura garantista, estem en una cultura on no et deixen massa equivocar. No és fàcil que el gestor de la cosa pública, sigui polític o funcionari, es deixin a massa amb abandonar controls. I especialment amb el que estem vivint actualment, que és una judicialització de qualsevol activitat pública, que no dic que no s'hagi de fer, probablement és una catarsi que s'ha de passar, però a curt termini això no afavorirà la desregulació, no afavorirà la desburocratització i la defensa de la protecció del sistema. O sigui, això no és fàcil, però de tota manera és un objectiu, una proposta que ens hem seriosament de fer per tal de millorar la cosa i la confiança. I després, evidentment, hi ha la història de reformar determinats valors. O sigui, hem d'abandonar, i no les hem practicat tant precisament en aquest petit país, les conductes especulatives com en altres llocs de caràcter financer. No les hem practicat, no estan precisament les més instal·lades. Crec que podem presumir d'un cert esperit industrial com a país, però és evident que les conductes especulatives les hem de fer periclitar. Hem de pujar, per dir-ho així, uns graus la cultura de la moral, i probablement la catarsi que ara estem vivint, encara que només sigui, diríem, per fenomen Lola Flores, probablement ho millorarà. Fernando Lola Flores, espero que m'entengueu, no va contra la senyora Flores, el cel sigui. O sigui, però que allò que va passar, aquest tipus de coses probablement millorin alguns dels aspectes, malgrat el dolor que avui puguin estar o el desencís que puguin estar creant amb el conjunt de la població. Hem d'acabar admetent tots de posar els interessos generals per damunt dels particulars. Òbviament sóc conscient que és més fàcil de dir que de fer. A mi em preocupa particularment qualsevol política avui
orientada, dic, a propòsit d'aquesta idea de lo general i lo particular. Qualsevol política de major pressió fiscal em preocupa més des del punt de vista de no perdre competitivitat que des d'un punt de vista de l'equitat. No m'importa massa si en d'altres llocs treuen més o treuen menys, si en definitiva podem mantenir la cohesió social fent un sacrifici a aquells que el poden pagar. Però em preocupa la competitivitat del sistema. És a dir, no, recentment fèiem un document també sobre la, que vam fer públic sobre la competitivitat fiscal amb estats descentralitzats. Poden realment competir unes comunitats amb uns altres i per dir-ho així, l'element més aportador que vam fer, que hi ha una bona anàlisi, crec, és la de dir que la competitivitat és positiva i fins i tot no es pot negar la descentralització amb la gestió de tributs, però, que a més per altra banda és un tema que hem predicat i que moltíssima gent en aquest país creu, responsabilitat d'ingressos i despeses i no només de despeses, però el que mentrestant estiguem com estem i estem dins del mateix àmbit de contribuents, el que dèiem essencialment és que les entitats, si estiguem parlant d'estats o estiguem parlant de comunitats autònomes, el que no pot haver-hi és competència fiscal agressiva des d'economies subvencionades cap a economies que subvencionen. O sigui, aquest és un tema que em sembla que és l'ou de Colón, vull dir, que hauria de ser un tema assumit. Si hi ha un tipus d'interès, un tipus d'impost, una taxa d'impost bàsica o estàndard, no hi ha ningú que hagi de poder anar per sota d'altres si són economies subvencionades. I això penso que també val per Europa, d'alguna forma les intervencions i els temes troika i tal també van per aquí. Home, escolta, no competeixis amb la teva gestió pública ni amb impostos ni amb serveis si resulta que està subvencionat. No, no, aquesta és una línia que podríem considerar perversa. En definitiva, aprofundir les reformes que deia abans, recuperar la competitivitat via costos, perquè és el que podem realment fer, atacar aquests sectors financer i de la fiscalitat, internacionalització i dimensió, n'hi he anat parlant i no em repetiré. Evidentment, la floració de l'economia submergida és essencial i aquí cal la cooperació internacional d'una manera clara, perquè afecta de per pie França, Bèlgica, és que no té cap sentit. És que no té cap sentit. Això lliga també amb el que estàvem dient de la subvenció i paral·lelament competència per aquest tipus de vies. Però cal estar començant a pensar que les figures d'elusió fiscal s'hauran de combatre culturalment, perquè mentre nosaltres entenguem que aquest tema, bé, mira, cadascú fa el que pot, no anirem bé. Hi ha massa quantitat d'economies, de bases impositives que estan ocultes, que podrien realment resoldre el sistema. I no es tracta, bueno, no, tinc tesis, algú potser em pot dir què em pensa aquí sobre això. Gent que no té interessos esbiaixats respecte a això opina relativament bé del pla de l'amnistia fiscal del Montoro. Jo tenia una idea negativa respecte a la seva consecució i a l'efecte moral, però sigui com sigui, hi ha opinions diverses i en tot cas sembla que han aflorat 40.000 milions. O sigui, no els tinc comptats jo, però sembla que hi ha hagut una cosa significativa. Aquest és un tema essencial, bàsic, hem de recuperar el nostre potencial i hem de ser competitius per atraure'l cap a les nostres economies. Les mesures a curt són més aviat de gestió de les expectatives, no vull estendre-m'hi tant, no és tant estimular a través de l'anunci molt difícil d'aprovar, precisament per la simetria dels brots verds macroeconòmics. O sigui, hem de gestionar les expectatives fent-li veure a la gent la seva pròpia sortida del túnel. Em recolzo amb el concepte molt volgut per mi, que és el de la simetria. O sigui, si la gent, cada un dels actors, cada un dels jugadors, és capaç d'adivinar per on està la seva sortida del túnel, i en el cas de les empreses, òbviament, és la dimensió i la internacionalització, si gestionem les expectatives dels actors, el conjunt de l'obra sortirà millor.
i hem de preocupar-nos generosament de la cohesió social. Un dia l'idea quan en Felip Puig estava de conseller de l'Interior, un dia parlant, i ja s'estava parlant en el Parlament de la renda mínima d'inserció, li ha preocupat una mica que això no es desmunti, perquè el que aquí t'estalvis ens ho gastarem amb Mossos d'Esquadra. O sigui, el tema de la cohesió social és vital per continuar gaudint d'un espai públic suportable. O sigui, i en aquest sentit caldrà generositat de tot aquell que pugui contribuir, evidentment al mateix temps amb exigència cap al gestor de la cosa pública. Amb l'estímul de l'activitat econòmica, l'història que ja quasi no ens en recordem, d'allò de Hayek, Schumpeter, etc. Si hem de fer estímul o és austeritat, l'austeritat on ens porta, evidentment, la contracció, l'austeritat, l'increment d'impostos ens està portant a una reducció del consum i cada vegada tot plegat és més petit. Deia abans, i per un president d'una empresa d'aparcaments és molt fotut, que és impressionant lo ràpid que s'arriba al centre de Barcelona, com mai. És a dir, el tràfic ha caigut molt. O sigui, la situació de contracció té manifestacions expreses en tots els àmbits del consum, de la mobilitat. És a dir, és tremendo. Per tant, és necessari. I aquí sí que és un punt, que seria una conferència, no us la donaré ara aquí perquè no tenim temps, que hi ha aspectes de la col·laboració públic-privada que costen d'assumir. O sigui, l'Estat espanyol és l'únic que no ha adoptat el criteri de que hi ha altres prioritats que no mantenir vies de gran capacitat, autovies gratuïtes. És a dir, tota Europa està implantant l'Eurovinyeta, tota Europa està posant, encara que després tingui un altre retorn en els sectors afectats, està posant tarificació a les vies de gran capacitat, tota Europa, excepte l'Estat espanyol, perquè hi ha zones on no hi ha peatges i els barons territorials no volen pagar aquest cost. És un cost polític, purament polític, perquè, en definitiva, si estiguéssim parlant de la sanció sobre el sistema de transport, hi hauria moltes maneres de retornar-los aquest ingrés que produirien amb l'ús de les vies de gran capacitat. De fet, el que es produeix avui és el gran absurd. És que si no col·loco aquest spot, no m'ho perdono, eh? Us ho dic perquè em dispenseu, en tot cas. O sigui, avui un camió va per tota Europa amb mercaderia i abans, quan passava per Alemanya, la carretera, la infraestructura, abans la pagava el contribuent alemany. Quan passava per França, com que ja hi havia peatges a totes les carreteres, la pagava la mercaderia. I quan arribava a Espanya, depèn. En alguns llocs hi ha peatge, en alguns llocs no hi ha peatge. És una disbauxa de sistema, de model, que per això, a banda d'això, té els problemes d'acceptació que té el sistema de tarificació de les vies de gran capacitat d'Espanya. Doncs aquesta, que és una qüestió que donaria milers de milions en el pressupost, no s'adopta per raons estrictament polítiques. Amb la quarta part del que en un any ingressaria l'Estat amb la tarificació de les vies de gran capacitat pels camions, posem de 5 eixos en amunt, amb la quarta part es podria reestructurar un sector del transport que està destrossat pel minifundisme, per empreses no ordenades i tal. Amb la quarta part del que s'ingressaria en un any es podria reordenar el sector de transport. O sigui, la idea que això és per protegir el sector del transport per carretera és una idea que no és demostrable. Millor dit, es demostra pel contrari. O sigui, per tant, aquest donaria, una actuació d'aquest tipus donaria activitat a una obra civil, a un àmbit de l'obra civil que està a mínims, és a dir, no crec que estigui al 10% dels millors anys de l'últim decenni. Per tant, el recurs a la col·laboració pública o privada en l'àmbit de les infraestructures és una opció realment d'estímul immediat que s'hauria de posar en marxa. El tema del finançament a les pimes i l'emprenedoria, des del que ara va impulsar i l'està seguint, jo penso que amb èxit la Cambra de Comerç, un sistema, un grup de treball entre el sector financer i el sector de les pimes que tracten de trobar
les formes de reconducció amb un sentit normal, no el sentit exagerat del finançament bancari i poca capitalització, i buscar la manera d'agafar el discurs de relació entre l'oferta i la demanda amb el finançament. No m'hi extendré i aquesta és l'última pantalla. En definitiva, aquest triangle, aquestes tres peces, és el que crec que és la via, i si llegiu el document aquest que us he expressat, espero que trobareu coherent amb això que dèiem aquí. O sigui, què hem de fer? Hem de fer allò que sabem fer. No ens imaginem ara que ens podrem inventar una indústria que mai hem tingut. Podem fer sobre construir sobre allò que sabem fer, perquè si estem parlant no a mesos, sinó a anys, no podrem fer-ho de cap més manera sobre allò sobre el que tenim el know-how. Però haurem d'aplicar una visió a mig i llarg termini a totes les decisions que prenguem. Estudis de cost-benefici, però estudis de cost-benefici on incorporem la visió a llarg termini. Del llarg termini o del mig termini no, ni se'n parla, no tenim temps de parlar-ne i els que en parlen ningú se'ls vol escoltar, perquè el problema és rabiosament de què farem el mes que ve, com pagarem les nòmines el mes que ve. I aquesta situació, és a dir, no la podem deixar de fer, segur que en parlarem, però li haurem de donar un espai, li haurem de donar alguna oportunitat en aquest futur de mig i llarg termini, perquè si no, no arribarà mai. I esperar que d'un cop allò que he dit abans, el titular, la crisi s'ha acabat, ara ja podem pensar a llarg termini, no es donarà. Per tant, hem de buscar un espai per pensar a mig i llarg termini. Projecte de creixement i visió global. Evidentment, hem de créixer perquè si no, no resoldrem el problema de l'atur, encara que alguns immigrants tornin al seu país i encara que alguns dels nostres joves vagin a formar-se a l'exterior, cosa que des del meu punt de vista no és una mala notícia. Hem d'explotar la capacitat i la visió industrial, tot entenent, com he dit abans, que industrial no és l'anteposat a serveis ni és l'anteposat a financer. Industrial no és només financer, és industrial també. Les indústries de serveis i en allò que formen part del món de lo que sabem fer. Bé, no sé si m'he passat o no, sol fer-ho. Moltes gràcies en tot cas per la vostra atenció, que si us heu cansat no m'ho heu fet saber. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Salvador Alemany, per aquesta exposició que crec que té temes que són punyents i temes que són controvertits. Però ara potser això ho podem veure en el col·loqui. Si algú vol demanar la paraula, sisplau. El jove que està allà al fons, sisplau, té un micròfon? No, no, perquè puguem sentir-lo tot bé. I aquest senyor de barba, el senyor... Que estan preparant el micro. Granell, estan preparant el micro perquè pugui parlar. Després, ja, que es nota, gràcies. T'has costat bastant la veu, eh? Sí, però ja no estava molt bé. Bé, sí, sisplau, el senyor... No funciona? Ah, gràcies. Després hi ha un cost. Sí. El que demana la paraula després ha de fer passar el micro a la següent persona. Molt bé, molt bé, molt bé. Mirarem que li toqui a prop, no? Gràcies. Bueno, moltíssimes gràcies, Salvador, per aquesta excel·lent presentació general. Ara bé, jo hi ha un dels elements finals que jo no veig, perquè tu, dins dels elements que deies, diu, bueno, escolta, hem de partir de lo que sabem fer. Clar, no ens podem inventar mecanismes o indústries que no coneixem, etc. Però és que el problema és que el que sabem fer ens ho han trepitjat els xinesos que no tenen estat del benestar i que, per tant, poden tenir uns costos molt més baixos i que nosaltres, bueno, si no volem destrossar la cohesió social, no podem anar rebaixant salaris ni coses d'aquestes. No veus una contradicció entre el fenomen que porta la globalització de competència d'aquests països i intentar millorar
el que sabem fer, però amb sectors que ens estan trepitjant? O tres preguntes, perquè així pots anar a pensar, si no és molt llarg. Sisplau, pots passar el micro al senyor... El, si pots fer passar, sisplau, al senyor Llorenç Gascón, o també el Carl. Ah, doncs, qui és abans? Aquest senyor, val. Doncs, val. Aquí som tres, sí. Endavant. Fem tres preguntes. Em dirà el nom. Que no... Sí, Lluís Ortí. Bueno, ja, sí. Jo més bé és la posició un poc que clar, una cosa la utopia de la Unió Europea i l'altra que evidentment Alemanya està enviant fa anys i anys i anys està quantitat de subvencions tots els països del sud. Si pot hi haver el perill de que arribi un moment que Alemanya se'n vagi pel seu compte, com en certa manera fa Anglaterra, no? Que hi ha una desunió per no tenir responsabilitat en el gasto. No hi ha hagut responsabilitat. Moltes pensions, l'equilibri pensionista-treballador en aquest moment està per 1,6 treballadors un pensionista, la gent viu més anys, entonces, això no pot crear un desequilibri de desunió de la Unió Europea. Gràcies. Sí, jo voldria dir que... Llorenç Gascón, voldria dir que en la teva exposició, que m'ha encantat, però hi ha un tema que és una gran fal·làcia que tenim sobre la taula i que aquí a Catalunya se'ns escapa i no la podem arreglar. És un tema de govern de l'Estat espanyol, que és aquesta taca blava gran que has posat abans, quan hi havia el mapa d'Espanya, Andalusia, Extremadura, La Manxa, que és un 40% de tota Espanya. Tenim 5 milions d'aturats, que si fos veritat, aquí hi hauria hagut fa temps un esclat social extraordinari. Hi ha l'economia submersa, a la qual tu t'has referit, però amb aquesta zona blava hi ha un percentatge elevadíssim de llocs de treball que es paguen dues vegades. Una, que el paga l'empresari, que acostuma a ser agrícola, i una altra, que l'està pagant a l'Estat per la persona que hauria d'ocupar el lloc de treball. És difícil trobar pastors amb una ramaderia d'ovelles, com és la d'aquesta zona, que siguin espanyols. Són romanesos, que són molt bons pastors. I la pagesia, majorment són romanesos, africans i sud-americans. Llavors, amb aquests 5 milions de parats i els 5 milions d'immigrats, hi ha un percentatge molt elevat en què se solapen. En Duran es va atrevir a dir fa uns mesos de que no podia ser que es mantingués el tema dels pers i les peonades i que els espanyols estiguessin al bar, ho va dir-ho així, mentre la feina que haurien de desenvolupar, la portaven els immigrats. I en el Parlament de la Junta d'Andalusia hi va haver-hi un vot unànim, Partit Popular, Partit Socialista i Partit Comunista, de censura i de declaració de persona no grata amb en Duran. Per tant, com s'ha d'arreglar aquest tema que és estructural, a part de l'accés de funcionariat que hi ha a tota Espanya, etc etc, però dels subsidis per gent que no vol treballar. Jo sóc caçador de rifle i vaig molt per allà i en trobo empreses que fa 30 anys tothom era espanyol i ara els fills i els nets estan, com va dir molt bé el Duran, en el bar i en allà són romanesos i forasters. Gràcies. Jo penso que són preguntes que, de tota manera, algunes d'elles són força autoexplicatives, és a dir, com és natural amb aquest auditori. És a dir, constitueixen punts de tesi que em limitaré, segons i com, doncs, a constatar i, a tot cas, doncs, fer alguna puntualització. Aviam, comencem amb el Francesc Granell. Diu, veus una certa contradicció amb tractar de fer... Jo em pensava, quan has dit, en tractar de fer allò que sabem fer, i em pensava que anaves a dir, perquè amb allò que sabem fer estem on estem, que en certa manera una part del que estem on estem és precisament pel fet que tu dius, perquè algunes coses de les que sabíem fer ens les han tret per la via de la competència de costos,
per sistemes socials divers diferents, per molta més exèrcit de reserva per treballar barato, per dir-ho així. I això és veritat, no? Però jo distingiria entre allò que sabem fer i allò que hem estat fent, perquè allò que hem estat fent també ho hem anat evolucionant. I avui hi ha una sèrie d'indústria en base a allò que hem estat, que hem sabut, que sabem fer ara, i en base a el que hem sabut fer, que hem anat evolucionant cap a elements de més competitivitat. El que està molt clar és que no podem continuar fent el mateix, perquè si continuéssim fent exactament el mateix, per això dic que és diferent el que sabem fer i el que hem fet fins ara, és diferent. Jo llegia ja fa un temps que les exportacions espanyoles competien, el que estava Espanya en situació d'exportar, en un 40% era competitiu, és a dir, susceptible de competir, no sé si es diria competitiu, susceptible de competir amb la producció d'aquests països emergents dels que parles. Un 40%. Si això fos veritat, voldria dir que hi ha un 60% que no. Mirem-ho l'ampolla mig plena, mig buida. Però, per altra banda, a Portugal, un 70% de les seves exportacions es troben en aquesta situació, contra el 40% d'Espanya. No tinc la dada de Catalunya, però probablement sigui superior. I Alemanya, un 17%. És a dir, aquesta és la competitivitat d'Alemanya, la capacitat que té de fer coses amb les que no poden competir aquests països amb mà d'obra barata, perquè tenen uns altres components que els han d'incorporar. El que hem de descobrir és aquesta combinació, la combinació de guanyar competitivitat. I, de fet, es diu, jo crec que deu ser cert, que alguna indústria de components dissenyada des d'aquí i elaborada amb el nord d'Àfrica o amb països de l'est, ha tornat una altra vegada per la reducció de costos, malgrat l'economia de l'estat del benestar, diferent d'aquests altres països, perquè els costos avui comencen a ser ja una mica més competitius a determinades zones i perquè hi ha alguns inconvenients. Jo recordo que vaig ser un temps part del Consell Assessor d'Accenture i a mi m'assombrava molt com deien, com estaven, diríem, externalitzant, fent outsourcing amb software a la Índia. Jo que he sigut informàtic, deia, ostres, com deu funcionar això per la comunicació entre la concepció de la idea i l'elaboració del software a milers de quilòmetres, amb una distància no només física, sinó també cultural i en certa manera idiomàtica, com pot funcionar? Funcionava perquè aquí no hi havia gent que ja s'hi dediqués en això i malgrat la ineficiència d'aquesta connectivitat, més que probablement la productivitat intrínseca dels propis indis, malgrat tot, la prova i errada permetia, per diferencial de costos, competir. Avui això ha tornat, en certa manera, cap aquí. Hi ha més gent disposada a treballar en determinades coses que abans no ho estava, progressivament, i penso que podem trobar, no, millor dit, ho hem de trobar. És que si no, només confiar en la reducció demogràfica no sortirem. O sigui, per tant, ho hem de trobar. I hi ha algú que està treballant i ho troba. O sigui, avui hi ha la mar de gent que té projecte. Hi ha la mar de gent que té projecte que no acaba encara de concretar d'una manera eficient amb contraresultats i tampoc acaba de trobar una presentació com per aconseguir recursos propis i recursos aliens. Però hi ha gent que està treballant. Avui a les escoles de negocis tenen una sèrie de gent que estan intentant muntar start-ups. Jo que sóc president del Consell Social de la Universitat de Barcelona, els centres de transferència, com per exemple la Bosch i Gimpera, i evidentment totes les universitats tenen centres de transferència, estan tenint la mar de projectes que estan tractant de concretar. És encara un sistema bastant vast, encara. Però sí que hi ha aquesta inquietud amb gent que està disposat a fer empresa, que ha abandonat la idea que l'únic futur possible és trobar un lloc de treball amb una assegurança d'acomiadament de 45 dies per any.
entre otras cosas, porque si no comienza a trabajar encara, los 45 días por año multiplicado por pocos años no dona per gaire. Per tant, per pocos meses o per pocos días no dona per gaire. Per tant, hi ha gent, yo creo que hi ha gent, en todo caso, es veritat el que dius, hi ha un inconvenient, la globalització ha portat un tipus de competència per la diferència cultural i la diferència d'un estat de benestar que d'alguna manera no hi ha consens per abandonar-lo i espero que no hi serà en vida meva i que sí que pot modificar-se però que no el podem abandonar. Senyor Ortín, jo crec que no podem esperar que Alemanya continuï resolguent-nos els problemes al sud d'Europa. Si la seva tesi era aquesta, jo estic convençut que el carec de la senyora Merkel no li dirà que li ha de pagar el que calgui a Xipre, Grècia, Itàlia, Irlanda, Espanya, el que calgui per posar-los en plan competitiu i que puguin comprar-los els seus Audis i els seus Volkswagens. Això no pot anar d'aquesta manera. No anirà d'aquesta manera, encara que probablement algú assumi que això pot ser així. O sigui, si la seva pregunta contenia aquesta tesi, li dono absolutament la raó. No anirà per aquí. No hi hauria un consell assessor que li digués, escolta, deixa que s'endeutin, no t'amoïnis, el BCE que tira de maquineta, ja ho resoldrem, perquè el contribuent alemany ja fa temps que ha descobert que ho pagaria ell, alemany, l'austríac, els centres europeus. No hi hauria ningú que aconselli això. Una altra cosa és que s'ha de fer política. No val només amb normes estrictament econòmiques. S'ha de fer política. I si no es fa política adequada, això es pot arribar a trencar. El joguet es pot trencar. I el cost del no euro val pel sud, però també val pel nord. El Llorenç et diria que la resposta, jo crec que he entès molt bé la pregunta, que també conté una tesi implícita. Evidentment, vivim amb una bona part de fal·làcia d'algunes de les dades amb les que treballem, però això fa molt temps. El que passa és que fins ara ho resistíem bé. Jo una vegada fa molts anys vaig anar a treballar, vaig anar a visitar una empresa a Alemanya, a Hannover, i perquè estava en el món de la informàtica dels serveis, vaig anar a visitar allà i em va xocar que hi havia un lletrero que deia qualsevol empresa ben constituïda pot aguantar un 5% de vagos, un 5% de tontos i un 5% de gent que no hi va. O sigui, qualsevol empresa ben constituïda pot aguantar tot això. Mentre hem sigut una empresa ben constituïda ho podíem aguantar. Ara no ho podem aguantar. I per tant, efectivament, construïm sobre territoris una mica diríem poc sòlids. La solució des del meu i espero també que de molts punts de vista està en resoldre la institucionalització de l'Estat. O sigui, això no es podrà atacar des d'un estat central intentant resoldre totes aquestes qüestions. S'ha de reinstitucionalitzar. El pacte fiscal era un intent de fer això. Bueno, jo crec que continua sent un intent de fer això. Donar als territoris que tenen la responsabilitat més propera, per tant, la responsabilitat subsidiària a prop d'on tenen el problema, donar-los també una major responsabilitat sobre els seus ingressos i sobre les seves despeses. En tot cas, crec que hem d'aspirar que Catalunya tingui una responsabilitat major sobre els seus ingressos i sobre les seves despeses i amb això, si tothom va per aquí, no tant com els bascos o els navarresos, però si tothom va per aquí, aquest tema estarà més a prop de resoldre's que si s'espera resoldre amb l'actual estat de governança. No, Antoni Montserrat, Joan Mas, Antoni Montserrat, Pere Puig i mi. Bueno, moltes gràcies per la presentació i recomano a tothom la lectura del document de desembre del CAREC perquè crec que hi ha allí un contingut molt detallat de moltes qüestions. A mi m'ha faltat referència a un dels colls d'ampolla que tenim, que és el tema de l'energia. Sembla que aquest és un... Parlant de Catalunya i en general també d'Espanya, tenim un coll d'ampolla molt clar amb el tema de l'energia, tant des del punt de vista de distribució, de gestió, etcètera, com de la pròpia muntant d'energia necessària. I en segon lloc,
jo distingui, no sé si estaràs d'acord amb distingir entre el tema de la desregulació des del punt de vista teòric i general, que crec que va ser un dels elements que va causar la crisi als Estats Units, i l'altre, evidentment, la reforma de l'estat administrativista que tenim heretat des del segle XIX i que representa també un altre coll d'ampolla per tirar endavant. Però, diguem-ne, no podem, així com no podem tornar al 2007 que teníem respecte a tota una sèrie de temes, tampoc podem anar cap, em sembla a mi, cap a l'alegria desregularitzadora que ha provocat en gran part la crisi en la que estem. I sobre la base de l'imperi absolut de la teoria de les expectatives racionals, que jo crec que hi ha membres del CAREC que la tenen, amb en Xavier Vives i altres, que la tenen bastant, l'estan veient en aquest moment, amb bastant sentit crític. Jo, abans que res, dic que en aquesta conferència m'ha permès situar-me en un àmbit en el que sento un cert vèrtic, però m'ha engrescat. O sigui, això de mirar més enllà de la crisi, no ho fem. I bueno, és altament recomanable fer aquest exercici, però torno a dir que produeix cert impacte. No? Jo, sobre aquesta perspectiva, sí que posaria èmfasi i potser faria alguna modulació sobre el que has dit, amb dos aspectes. Un, que l'has tractat, que és el tema del tamany. Sobretot quan estem pensant en empreses portadores amb èxit, hem de pensar que les que de debò tenen èxit tenen cert tamany, ja, avui. Per tant, no és baladí, inclús per aquests àmbits, dels que segurament es porten bé perquè competeixen en costos, però també perquè bona part d'elles, suposo, són d'aquelles que, deies, fan el que saben fer. Per tant, jo diria que aquí el tamany és un element important, no exclusivament en aquest àmbit, perquè evidentment exportant, hi ha empreses no exportadores que també per seguir sent competitives, perquè clar, vendre al mercat interior també és competir amb l'exterior, amb un mercat obert. Per tant, el tamany jo hi posaria èmfasi, però en canvi voldria matisar una mica aquesta qüestió del sabem fer, que és important, indiscutiblement. A llum d'una cosa que has mencionat però que ha quedat una mica menys desenvolupada, jo diria, que és el tema del capital humà. En el capital humà, jo crec que la gestió d'aquestes empreses d'una certa dimensió, que són competitives, que algunes han invertit fora, les multinacionals o les internacionalitzades, que no necessàriament són multinacionals, hi ha un element transformador que dona molta força. Que, evidentment, igual que gent formada a les nostres universitats està buscant avui fora col·locació en empreses que els contracten i que a més consideren bons enginyers o bons tècnics, de l'àmbit que sigui, cosa que és saludable des del punt de vista del nostre sistema educatiu, també està passant el contrari, i potser en alguns casos de fa més temps, que és que hi ha gent formada a universitats a l'exterior del nostre país, que després venen, i alguns d'ells inclús participen en màsters que fem certes entitats educatives, sobretot en el món de la formació empresarial, i no només un únic institut, sinó diversos. I està clar que aquestes són un potencial que, de fet, ja està actuant, i això passa a altres llocs del món, evidentment, en transformar per dintre, més enllà del tema del treball, del tamany que deia jo abans, transformant els hàbits i formes d'organitzar-se les empreses, i que són potencial per fer més coses de les que habitualment es van fent. Clar, el saber integrar, i aquí segurament deuen haver dèficits que tu coneixes més bé que jo, la capacitat de saber integrar aquest valor afegit que suposa gent d'alta qualificació, formada amb interès de permanèixer en el nostre país, que són gent que aspiren a l'excel·lència i alguns ja són excel·lents enginyers, experts en altres àmbits, científics fins i tot, que els estem integrant en la nostra estructura, no tant la científica, sinó empresarial. Saber aprofitar això no és només, i perdona que faci aquest retret, el fer el que ja sabem fer, sinó fer-ho d'una altra manera i amb altra gent. Aquest potencial, suposo que l'heu contemplat en l'informe, que per cert jo no he llegit, i faré cas del que diu l'amic Montserrat, no? Però jo crec que aquest element de transformació va més enllà del que estem dient quan parlem de tamany o quan parlem de reproduir allò que és avui per avui element d'èxit.
penso que aquesta potser és una qüestió, diguem, pendent. Bueno, felicitats, ha estat molt bé. Mira, has parlat al començament una mica del món de l'euro. Bueno, jo penso que amb l'euro tindrem una sortida molt complicada, no sé si la tindrem, no? I ja fa algun temps que estic pensant i parlant amb amics de que una alternativa doncs podria ser o tindria que ser o que tindríem que pensar més en aquest tema de que Alemanya se'n vagi al marc i ens deixi un euro més mediterrà. I potser hauríem que començar a pensar, està clar que això és una decisió política. Pensem que Anglaterra diuen que són molt europeus, però que estan amb la lliure. I Alemanya, molt feliços amb l'euro, no hi estan. Ara acaba de sortir un partit, el que vam fundar, que és anti-euro, no? I ells, molts d'ells, encara envegen el marc, perquè clar, els alemanys, i els conec una mica, tinc la fortuna o no de parlar una mica alemany, doncs molt feliços no ho estan, no? Ells pensen que ens estan finançant, doncs que no pagarem, i és veritat que no pagarem, no? O que costarà molt que cobrin. Sisplau, concreta una mica. Sí, no, estic concretant, no, és una reflexió simplement a veure doncs en Salvador, a veure què en diu, no? I per tant, jo diria que aquesta és una alternativa que potser ens tenim que començar a plantejar més que tot, perquè no contínuament, però ens trauran de l'euro, ens en tenim que anar de l'euro. Per què ens en tenim que anar de l'euro quan realment doncs, països com Itàlia, països com França, com nosaltres i Portugal, som tan a Europa com els alemanys i tenim tant o més pes que els alemanys. Ja sé que això és un tema que al final és polític, però no ens aniria malament, perquè al final pagaríem amb uns euros devaluats. No, veiem, devaluats. És a dir, no vull dir que tinguéssim que devaluar tant, però, veiem, nosaltres no per salvar l'euro ens tenim que enfonsar tots. És a dir, en aquests moments nosaltres ens aniríem molt millor un euro que estigués per sota del dòlar, no molt més avall. Però no per salvar l'euro ens tenim que enfonar. Aquesta és la reflexió que m'agradaria, o desitjaria que ho facis tu també en aquest sentit. No hi hagués alguna opinió. I després, ja que tu has parlat d'un spot, jo també tornaré a l'espot, i és que jo els caps de setmana acostumo a esmorzar a Bàscara. I a Bàscara hi ha una professora cada dissabte i cada dia de la setmana perquè diu, escolta'm tu, s'ha d'acabar els camions de tonatge, etc. I avui he tingut un dinar que jo organitzo amb una fundació ha vingut el president de la Cambra de Girona i hem sortit a parlar d'això. I m'ha dit, no, els de Verdi estan disposats a pagar el 25% dels camions doncs, que passin. Tal. Bueno, total, perdona'm que et faci aquest comentari de directe, més que tot, perquè com que cada dissabte doncs, en el bar que estic esmorzant és davant de la carretera, oi? I doncs, evidentment, allò és un tema molt palpable. I aquest dia, esmorzant jo, em va venir a veure l'alcalde de Bàscara i em va estar explicant tota la història. Va dir, no, escolta'm, el Santi Vila, que és el conseller i es va comprometre ja que ell havia estat alcalde de Figueres a que es fes, no? Bé, aquest és el tema. Moltes gràcies, de totes maneres. Com que em sembla que només queda una pregunta, que és la d'en Carles Gasòliva. Va? Ah, no. Carles. Sí. No és que hi havia en per Gual, acabar. Però... No, en Jordi Galí ja m'ha excusat. En Jordi Gual. En Jordi Gual. En les perspectives a mig termini, en aquest... Perdoneu, en les perspectives a mig termini que s'han presentat, a mi em falta el debat sobre el model fiscal. És a dir, un estat dins de l'euro no té el control de la política monetària. L'eina que li queda és la fiscal. I entenc que el sistema fiscal que tenim no és un sistema fiscal favorable ni a l'estalvi ni a la inversió. I un sistema que es diu que temporalment a les parts de pressió fiscal en el marginal de la renda està al 56%, que només té la pressió fiscal sueca per sobre, no és sostenible
amb els serveis que ofereix una societat com la nostra. Per tant, s'ha de reformar. Per tant, la pregunta és, a mi em falta, i per què no s'introdueix, el debat sobre una fiscalitat que sigui business friendly, per entendre'ns, i que afavoreixi l'estalvi i la inversió. Perquè la reintroducció anunciada de l'impost sobre el patrimoni i de successions, també amb més pressió fiscal, no ajuda gens. I l'altra està complementada, ja s'ha comentat, però en aquest sistema fiscal a nivell estatal, evidentment hi ha els desequilibris que porten, en el cas de Catalunya, a la demanda del pacte fiscal, que també entenc que si a mig termini estem contemplant un panorama o una reorientació a nivell del nostre sistema econòmic a mig termini, si no hi ha una reorientació també en la distribució dels recursos que provenen de la fiscalitat, que és el que aquí es diu el pacte fiscal, evidentment també entenc que a mig termini queda excessivament penalitzat el model perquè es pugui recuperar. Gràcies. Pues intentem fer l'última. Bé, gràcies a tots per les preguntes. Començarem amb el comentari, pregunta clara sobre el tema de l'energia i comentari sobre la desregulació de l'estat administrativista o de la administració ineficient i pesada amb la que patim, no? De què ha fet l'Antoni Montserrat. No en sóc un expert d'energia com per pontificar ara aquí, i aquest em sembla que és un tema molt específic. Diríem que de lo que ha sortit, probablement de lo que més sé és lo de Bàscara, eh? I quedaré bé. I en canvi no em veig massa en corda quedar bé amb el discurs sobre l'energia. És clar que anem amb una motxilla molt pesada amb el tema de l'energia. Tot el dèficit fiscal, tot el dèficit tarifari que arrosseguem està fent que totes les polítiques que es vulguin fer amb el camp de l'energia, a més, doncs, amb el tema de les renovables, ara per ara s'ha demostrat la dificultat de competir amb elles, amb l'energia solar, etc. No en sóc un expert, repeteixo, però evidentment tot el tema de combustibles sòlids no en tenim. Perdó, de combustibles... Sí, no, de combustible... Fòssils, sabia jo que no ho deia bé això. De combustibles fòssils, doncs no sembla que en tinguem, i també som... també som una mica delicats, i ho trobo que jo també ho seria, quan volem intentar coses com el tracking i aquest tipus de coses. És a dir, som una mica sensibles encara, no?, per aquest tipus de coses. Per tant, em sembla que fonts d'energia, més enllà del sol, ara per ara no en tindrem, i que en els sistemes de l'energia anem absolutament... som gregaris, anem dins del pilot i anem dins del que funcioni a Europa, de que funcioni el món, i no veig que a Catalunya ni a Espanya siguem molt capaços de fer una política energètica, perquè quan el govern socialista va intentar fer l'aposta de les renovables, va entrar en un embolic respecte al sistema que no, repeteixo, no l'he tingut de treballar, afortunadament, i no en sóc un expert, però queda clar que les seves conseqüències les arrossegarem durant anys, a banda de que el control polític del preu ha produït una motxilla, un passiu, que costarà també molts anys en arribar a netejar, de combinació de lo públic i lo privat aquí. De tota manera, amb alguns documents del CAREC, persones que ja en tenen molt més que jo, toquen el tema de l'energia. Amb el primer document de la cimera es va tocar, i jo penso que aquest últim document també fa alguns esments sobre aquesta matèria, m'imagino que en l'àmbit del capital físic.
amb l'assumpte de la desregulació i l'estat administrativista no puc estar més d'acord. El que passa és que la regulació o desregulació, que evidentment la manca, no sé si de regulació o de supervisió, ens ha portat molts dels mals a nivell global que avui patim, amb l'àmbit financer, deixant el mercat que es desboqués, no es va fer allò que aquell debat del big business, big government, o sigui, gran administració, gran govern, vull dir, es necessita una forta regularització si es vol que els negocis funcionin, s'ha d'alguna manera de controlar, perquè si no arriba un moment en què prenem mal. Això és el que jo crec que ha demostrat la situació que ens ha portat a on avui estem. Per lo demés, si no canviem la cultura, difícilment canviaran les normes. O sigui, no podem sostenir paral·lelament la idea de que per internet i amb un mail podem tindre el permís per obrir un negoci i paral·lelament, repeteixo, mobilitzar-nos tots cap a qualsevol administració quan a sota de casa nostra s'ha de muntar una botiga i pràcticament només acceptaríem una llibreria. Perquè si posem una floristeria ja fa aigua, si posem el peix molesta l'olor, si posem un bar de color vermell ja no t'explico. Vull dir, consegüentment, volem un sistema garantista respecte a allò del MIMBI, no? Respecte a el que ens col·loquen al costat de casa, i en canvi volem molta agilitat en implantar negocis. Hem de fer un esforç en l'àmbit cultural per portar el tema en un punt mig, i avui per avui aquest esforç penso que no s'està fent prou o no s'ha fet prou i ens porta a sistemes administrativistes que en el fons de proximitat ens protegeixen i globalment ens perjudiquen moltíssim. No? Aquesta crec que és la situació, però això va una mica contracorrent al dir-ho perquè em sembla que a última hora tothom estaríem d'acord en suprimir tràmits burocràtics. Bueno, el senyor Pere Puig em diu que li agafa vertigen de pensar després de la crisi. Bueno, jo penso que és una manera de dir-ho. De fet, no és que li agafa vertigen, és que no veu quina manera podem mirar a l'altre costat d'aquest mur. No? I jo crec que és un esforç que cal fer, però que cal fer des de la perspectiva, per començar, de les èlits. O sigui, les èlits han de pensar, perquè si les èlits no pensen en mig termini, no hi ha manera de que té un problema de qualsevol nivell de la societat que ha de resoldre el problema de pagar el menjar o de pagar la nòmina o de curt termini, té molta dificultat per estar pensant més enllà. O sigui, llavors ja hem de fer aquests grups de reflexió que tractin de treballar més enllà i hem de tractar també que la política algun dia es pugui posar d'acord per fer-ho, perquè ara mateix també està molt difícil això. El tema de la dimensió de les empreses, i que és un tema que jo em sembla que li he donat èmfasi i vostè me l'accentua i jo crec que amb raó me l'accentua, diguem, amb la línia que ha dit en Francesc Granell també, posa en qüestió que si allò que sabem fer ho hauríem de qualificar una mica més i dir d'una altra manera i probablement amb una altra gent i amb talent importat. Jo, òbviament, no puc estar més d'acord amb això. Per tant, a més de preparar el nostre talent i orientar-lo a l'acció, és a dir, a més de fer que flueixi la capacitat d'acció i la intel·ligència entre el món del pensament i el món de la gestió i el món de l'acció, que és d'alguna manera aprofitar el nostre talent, també és evident que estem, jo crec que això d'alguna manera sí que ho estem fent, hi ha una captació de talent que està venint de fora. El que passa és que jo continuo dient que qualsevol cosa que vulguem fer l'haurem de fer sobre la base del que sabem fer. Perquè, i tant de bo cada vegada sapiguem fer més coses, però jo el que dic és que avui el turisme, avui la certa indústria bàsica en l'àmbit de farmacèutica, agroalimentari, etcètera, coses que són clústers que han demostrat la seva capacitat de rodar fins i tot en plenes dificultats, el món dels serveis massius, aquest món són els que avui sabem córrer. Aquests mons al seu voltant tenen una quantitat ingent
de subactivitats que van al servei d'això. Jo penso que hem de rodar primer amb aquestes rodes i, evidentment, no perdre ni una sola oportunitat del que siguem capaços de fer d'una manera competitiva, fins i tot amb aquestes economies que ens ho posen molt difícil, les que contemplen una altra construcció social diferent. Jacint, tu expliques lo de l'euro té una complicació molt gran i has trobat la millor solució per la sortida de l'euro, i és que els del sud ens quedem amb l'euro actual i els del nord es construeixin un euro perquè nosaltres puguem devaluar tranquil·lament i com que... No, però en sentit comú és això. Nosaltres avui, fa 30 anys, afrontaríem aquesta situació amb una devaluació competitiva, que és el que tota la vida... Tota la vida ho han fet tots els països del món. Vull dir, consegüentment, si poguéssim, si els alemanys piquessin i es construïssin un altre euro fort i deixessin el nostre deute qualificat amb la moneda, estaríem amb el millor dels mons. Aleshores, potser ens recuperaríem i algun dia trobaríem les estructures polítiques, fiscals, a més d'econòmiques i financeres, per tornar a funcionar. El que passa és que qui aconselli allà, no sé si ho posarà tan fàcil, de deixar-nos amb l'euro perquè tranquil·lament una devaluació no ens encareixi el deute i ells es trobin avui amb què són realment els que tenen el deute, els que són els creditors, els que puguin fer aquesta cosa. No serà fàcil de que això... Ara, el que exposes, evidentment, si algun dia s'ha d'acabar arribant a la conclusió de que el cost de no euro, de la no Europa o del no eurozona és més assumible que el cost de com estem ara, vull dir, aquesta seria la fórmula que hauríem d'enredar-los que fessin. El que no sé si cauran amb aquesta trampa. No ho sé, això el Carles Gasòliva, que domina molt bé aquests territoris, un dia vingui aquí i ens faci una conferència sobre aquesta matèria. Bàscara. Deixo pel final. El Carles ens està, em diu que ha trobat a faltar una crítica al model fiscal. Diu inadequat, i jo crec que és veritat, però jo diria que inadequat en un sentit de que nosaltres necessitem avui, contra la idea acadèmica d'estructures tributàries o sistemes fiscals senzills, molt lineals i actuant únicament sobre les taxes, crec que la situació requereix sistemes fiscals sofisticats, específics i orientats a la política que ens convé. És a dir, ens convenen sistemes fiscals que afavoreixin el que contracti llocs de treball, sistemes fiscals que afavoreixin la no distribució i la reinversió d'una manera agressiva. Més o menys ja hi ha alguna cosa d'aquestes. Necessitem sistemes fiscals agressius en la línia de la política econòmica que hi ha. I en aquest sentit jo estic d'acord amb que necessitem fer una política fiscal més sofisticada i específica que aquesta política fiscal senzilla que ens està portant realment situacions d'una gran ineficàcia. Evidentment, el business friendly és el que desitja qualsevol administració. El problema, de tota manera, està en com fer business friendly, cobrir el pressupost i, a més, resultar que les mesures que pren en l'àmbit social més econòmic li són suportades pel cost social. Aquest és el problema. Vull dir, el business friendly el vol fer tothom. Jo crec que la resposta en això, molt simplificada també, són polítiques fiscals molt específiques, molt orientades a la política econòmica que cal fer. Bàscara. Jo no vaig a la manifestació de Bàscara perquè no tinc, per un costat perquè no tinc temps i per l'altre costat perquè quedaria molt malament. Però jo estic molt a favor. Quan jo estava parlant de la política viària i fet el meu spot, evidentment crec que ja fa temps que s'hauria d'haver obligat on no hi ha espai per camions que passen per allà, se'ls hauria d'haver portat cap a l'autopista. Per Itàlia i per França, i ara per Alemanya, no poden circular per enlloc que no paguin els camions de gran tonatge. O sigui, aleshores, aquesta és una qüestió que ara
Tothom hi està d'acord, fins i tot l'administració, la nostra administració de la Generalitat hi està d'acord. L'anterior Conselleria de Territori i aquesta està d'acord. El Santi Vila l'has esmentat i està d'acord. Però no ha acabat de posar peatge a l'eix transversal. O sigui, la coherència d'aquesta qüestió és forçar a portar, a treure els camions de gran tonatge o a fer una política més sofisticada respecte als horaris sobre els que es pot circular sobre cada una de les vies, fer una política en definitiva de mobilitat sobre la base de que la via de gran capacitat, sobretot pels vehicles de gran tonatge, ha de ser tarifada. I això portaria a que aquesta superdensitat que hi ha a la Nacional 2 per damunt de Girona, hi ha una gran col·lapse de vehicles pesants i que la gent de Bàscara, la gent de la zona, ja que té la carretera sense acabar a l'altre costat, diu, com que ara no hi ha diners per fer la carretera, el que s'hauria de fer és portar aquests camions a l'autopista. I és veritat, jo crec que l'acord està fet. Penso que l'Estat porta un tant per cent, ara no estic molt segur quins són els tants per cents, però que Abertis porta un 25, que tal. L'acord està fet. Ara no sé ben bé què és el que falta per aplicar-lo, però el mes d'abril s'hauria de posar en pràctica. Veurem, perquè si no es fa una política simultània i coherent respecte a la Nacional 2, respecte a l'autopista i respecte a l'eix transversal, no ho resoldrem. S'han de distribuir els fluxos d'acord amb la capacitat viària que tenim i no es pot fer, doncs com que hi ha un problema en fem un altre, perquè n'hi ha prou, el problema està que està mal distribuït el tràfic i això és la política tarifària que està fent tota Europa i que aquí encara no fem. Podria estar una hora parlant d'això, però no m'ho perdonaríeu. Bé, ja és l'hora de plegar, d'anar-nos-en, però crec que ens en anem molt satisfets perquè en Salvador d'Alemany ens ha il·lustrat força, ens ha deixat cert optimisme, diguem-ne, i jo diria que l'important per mi, és la frase que m'ha quedat més, és la de la gestió de les expectatives. Jo desitjo que hi hagi unes expectatives, si pot ser positives, realistes, però que després no quedin frustrades. És a dir, ahir quan el president del govern d'Espanya va dir que l'any 2014 ja crearíem ocupació, crec que es va passar una mica, per no dir uns quants pobles, perquè evidentment quan les estimacions és que l'any que ve creixerà el PIB un 0,5%, difícilment penso que amb aquest percentatge es pot crear ocupació, sobretot si la productivitat ha de seguir augmentant, la productivitat del factor treball. Bé, i aquesta expectativa crec que sí que serà, no ho voldria, però serà frustrada mentre no es facin els deures. Jo crec que les expectatives poden ser optimistes si tots fem els deures. Ell ens ha assenyalat uns quants dels deures que cal fer. En el col·loqui crec que n'han sortit d'altres i agraeixo al públic assistent la seva participació i la seva atenció. I sobretot, Salvador Alemany, moltíssimes gràcies. Aquesta casa està oberta i fins la propera.